Villalonga denuncia que la Confederació vol derrocar tres assuts al costat dels Serpis, que són patrimoni hidràulic. Busca el local taronja per a tindre suc gratis en el desdejuni. L'Ajuntament de Villalonga planta cara a la Confederació Hidrogràfica del Xúquer i ho fa per a defensar el patrimoni hidràulic de la localitat, ja que aquest organisme estatal pretén derrocar tres assuts del segle XIX. El consistori ha denunciat que la Confederació vol acabar, diuen, amb dos d'aquestes construccions històriques situades a Villalonga i una altra a l'Orxa, que estan al costat de la Via Verda dels Serpis. Unes infraestructures que van servir en el seu moment per aconseguir el salt d'aigua necessari per a fabricar llum. L'alcalde de Villalonga, Román Garrigós, ha sigut molt rotund en les seues afirmacions i ha assenyalat que ni l'Ajuntament ni els veïns estan disposats a veure com arriben les màquines i s'emporten per davant dels assuts, que són part de la nostra història i que han generat llum per a milers de persones durant dècades. La Confederació s'acull a una normativa europea per actuar en estos assuts per problemes en la renaturalització, però Garrigós defensa que no afecta en cap cas a la flora. De la mateixa manera, l'alcalde del PP ha criticat lo que diu doble moral del govern central, que reparteix milions d'euros en altres poblacions per a recuperar patrimoni, mentre a Villalonga volen acabar amb el més valuós que tenim. Román Garrigós ha afegit que els tècnics del consistori ja estan preparant les al·legacions. Superar problemes de salut mental lleus o moderats en grups d'acompanyament psicosocial comunitaris. És el que fan les dones d'entre 30 i 65 anys d'edat en les diferents sessions del programa posat en marxa des de l'àrea de sanitat de l'Ajuntament de Gandia i el Departament de Salut de Gandia. El nom d'aquest programa és Dones Llum. La detecció que es va fer des d'atenció primària, que havia persones que anaven a les consultes però que realment no necessitaven atenció mèdica, necessitaven un altre tipus d'atenció, sí, d'acompanyament psicosocial, d'estar amb altres persones, que se'ls buscara i intentara trobar les seues habilitats, recuperar la seva autoestima. L'objectiu és anar més enllà de l'atenció en consulta de l'hospital i treballar els seus problemes en grup. Ansietat, trastorn depressiu o estrès per sobrecàrrega són alguns d'aquests problemes de salut mental, lleus o moderats, que van superant en aquestes sessions. Estava molt afonat, però ahir veus que vamos, seguim, hem fet un grup en el que estem ahí, en el que seguim tot un apoyo, i veus que poquet a poquet sí que val, sí que pots, sí que... És una cosa que si no entres no ho saps, el benefici que et dona. Jo me n'anava al camp, anava a treballar, del treball a casa a plorar, però els problemes, bueno, no vaig a dir-los en aquest moment, de casa al treball, del treball al camp i al llit a plorar. Sí. I prou, ja el dic que em van pujar l'antidepressiu en agost, el 3 d'agost, quan vam fer la baixa en el treball. En aquest moment me l'han baixat, l'antidepressiu, i segurament ara en febrer me'l van elevar. I totes gràcies a elles. Arribava al seu nou lloc fa un any i durant aquests últims 12 mesos ha establit les bases de la policia local de Gandia que vol. Un període satisfactori i de molta feina on el cos policial ha viscut una transformació. Parlem de la petjada que està deixant el comissari principal cap, José Martínez Espasa, que ha impulsat aquesta proximitat entre els agents i la ciutadania per adaptar-la a la nova societat. Una activitat que ha passat per la creació d'unitats específiques per a lluitar contra la violència de gènere, els delictes d'odi i implantar la figura de l'agent tutor en els col·legis. Un balanç que ha fet en el nostre programa de l'entrevista. El comissari principal cap de la policia local de Gandia ha destacat la formació específica que han rebut els agents de la unitat Gesamí per atendre les víctimes de violència de gènere, que per desgràcia han augmentat este últim any. José Martínez Espasa ha assenyalat que els agents estan fent seguiment de 52 casos i per això han hagut de redoblar els esforços. Hem estat treballant en una millora de seguiments de les víctimes de violència, no? Perquè hem augmentat, duiem este any 2022 fins a 52 casos, no? de seguiments d'acord al Sistema Nacional de Violència de Gènere, i això ha significat que la unitat Gesamí, pues, evidentment, ha tingut que potenciar eixa feina, no? Per tant, ahir hem augmentat els esforços, que jo trobo que era una prioritat per part de l'Ajuntament i per part de tots. També fonamental ha sigut la figura de l'agent tutor en els col·legis que s'implantava a l'abril de l'any passat.
un nexe d'unió entre el professorat, serveis socials i la policia local de Gandia per a detectar problemes en l'àmbit educatiu. Tot això amb l'objectiu d'evitar que en el futur la situació d'alguns alumnes siga més greu i derivi en delinqüència. Avançar-nos, només detectem un absentista i anar a tractar la família, i anar a preguntar als pares, a les mares, què els passa, què necessiten, la veritat és que molts d'ells ha sigut acabar. O sigui, en seguida han tornat al col·le, el que els ha fet falta s'ha comunicat a serveis socials i la veritat és que això no es donem compte perquè no sabem com calcular-ho, però és que estem evitant fracàs futur i lògicament es pot dir sense ningú problema, estem evitant un augment de delinqüència en aquest sentit. Les instal·lacions de Fira Mercat Gandia acullen a partir d'este divendres fins al diumenge una nova cita, en este cas dedicada a l'Aule Sabates. Es tracta d'una fira clàssica, molt esperada pels comerciants, per a reduir el gènere emmagatzemat i donar cabuda als nous productes de temporada. En esta ocasió s'oferiran descomptes que poden anar des del 50 al 80%. Per cert, la delegada de Polítiques Econòmiques i Comerç de Gandia, Vicenta Ferrer, ha realitzat també un balanç de la fira que es desenvolupava la setmana passada, dedicada a l'Aulet Moda, però on passaven unes 4.500 persones en els 3 dies en què va estar oberta. És una fira demandada per els comerciants, al igual que l'Aulet Moda, i bueno, pues així reunirem totes les marques de la Safor, no? I a preus de promoció, entre descomptes entre el 50 i el 80%. També hi haurà complements. I els horaris, com heu vist ahir, són de 10:30 a 14 hores, divendres i dissabte, i de 5:30 a 9, i després el diumenge sols pel matí. Suc de taronja gratis per cada des de juny que es demane en un dels locals de restauració de Gandia adherits a la campanya Local Taronja. Torna del 13 al 19 de febrer la iniciativa Setmana del des de juny saludable que han posat de nou en marxa el Departament de Polítiques Econòmiques d'Estisafor i l'Associació d'Hostaleria Centre Històric Raval Prado. Una campanya que naixia l'any passat i que tindrà continuïtat la setmana vinent amb objectius molt clars. Fer costat a la taronja de qualitat valenciana, a l'hostaleria per incentivar el consum i als productes agrícoles de proximitat. La temporada passada es van sumar a aquesta iniciativa 71 locals de Gandia i la platja i s'espera que enguany també s'involucren tots aquests bars i restaurants als que se'ls entregaran 60 quilos de taronges. Cada des de juny que se servisca estarà acompanyat d'un suc que s'oferirà de manera gratuïta. Per una banda, estem donant suport a la taronja, no? Eixa fruita tan nostra, tan saludable, als productors, perquè les taronges les comprem d'ací, de proximitat, a un preu just, i també estem dinamitzant, no? L'hostaleria, no? Que és la que... els hostelers tindran, les cafeteries, no? Una pegatina de local taronja, no? I la gent ja sap que tindrà un suquet, no? Des de Destisafor, el seu president, José Manuel Navarro, ha animat els clients a buscar els punts taronja i ha explicat que es tracta d'una bona iniciativa en esta època de l'any. Va ser una de les campanyes amb més repercussió que van tindre l'any passat. Hem llegit unes dates que són pues, quan més necessitem aquests sucs de taronja per donar-nos més vitamines i res, la gent té que buscar els punts taronja que n'hi haurà en els establiments, tant de Gandia com de la platja, restaurants, cafeteries, geladeries i juntes des de junis pues, donarem el segon de suc de taronja de baes. El port de Gandia augmenta en un 19% el trànsit de mercaderies en 2022. Quant al tipus de mercaderies, el paper i la pasta són el que més trànsit han generat. 109.822 tones d'aquests productes van passar pel port de Gandia en 2022, un 11% més que l'any anterior. El port de Gandia va mobilitzar durant l'any passat més de 250.000 tones de mercaderies, que representa un increment del 19% respecte al 2021. Pel que fa al tipus de mercaderies, el 75% estan relacionades amb el teixit empresarial de l'àrea d'influència de Gandia, mentre el 25% són mercaderies destinades a la venda exterior. Les importacions de paper i pasta representen el 44% del trànsit del port. El segueixen les exportacions de productes químics que van registrar el trànsit de més de 56.000 tones, la qual cosa es tradueix en un 11% més respecte al 2021.
Per trànsit, el tercer sector van ser els productes metal·lúrgics que van moure més de 49.000 tones en importacions. Un altre sector estratègic per al recinte gandià, fustes i suros, s'ha incrementat en un 27,38% amb més de 31.000 tones. El port de Gandia ofereix serveis de càrrega i descàrrega amb un alt grau d'especialització. Una altra dada, en 2022 van atracar en el moll del port de Gandia 82 vaixells, 7 més que en el 2021. Gandia torna a convertir-se este 2023 en un escenari obert al públic i consolida la seva aposta per la Fira d'Arts al Carrer, la Fira Mira, que ha aconseguit ja la seva quarta edició. Una cita que se celebrarà del 24 al 26 de març i en la qual participaran 17 companyies. Una data que no és casualitat, ja que serveix per a donar continuïtat a la programació de la ciutat en 3 dies de Falles i Setmana Santa, 3 dies en què Gandia cobra vida amb activitats que serveixen també per a dinamitzar l'economia. Un festival Mira que serà l'estrena de la primavera i que en el seu moment naixia amb la intenció de situar a Gandia com un dels referents de les arts de carrer del panorama nacional. Amb aquesta edició, el Departament de Política Festiva ha fet un pas més enllà i ha organitzat una programació que mescla companyies consolidades amb propostes de nous llenguatges i valors. Hi haurà representació de diferents punts del territori nacional, mentre que la presència internacional arribarà des d'Itàlia i França. L'alcalde José Manuel Prieto ha destacat que es tracta d'una aposta per les arts escèniques, però que a més serveix per a generar economia en els sectors productius de la ciutat per l'arribada de visitants atrets per aquests espectacles. Això vol dir vida en les zones comercials i en les artèries principals de la ciutat, vol dir dinamització econòmica, perquè venen moltes companyies de fora que passen uns dies a Gandia, que consumeixen i que xafen els nostres carrers, i una aposta per el teixit del sector de les arts, que se referencia, perquè Mira és un aparador on els productors d'arts escèniques de tota Espanya poden vindre i, a mode de catàleg, triar representacions artístiques que després se representaran en totes les festes i en totes les fires d'Espanya. Referència a Gandia posiciona el nostre teixit econòmic i productiu i, sense dubte, ens converteix en un referent de l'escena urbana de tot el país.